Quina roba, Andreu! Li farem un pot. Aquesta cuina, no han de tenir nervis. Hem d'anar... Li farem un pot d'ombra, ara. Cuina d'un... Com la pintura, com això, l'altre, han de tenir gust. Està bé, en aquests puestos que estem, m'hauran de conformar amb el que en tenim aquí, Andreu. No vagis de bromes. Han de tenir gust, han de tenir. L'altre dia em vaig fer de pop, amb en col de rotllo. Oh, van en sa mel, també. Jo el pop torrat, ho faig de torrat. Torrat? Torrat, perquè jo m'invent ja també. Perquè tu has fet proves, eh? Sí. No fa res si se fa poc a poc, perquè... No s'emborreixarà d'oli, no facis pena. I estant així dins un far que fa llegir novel·les. No, llegir novel·les de l'Oest o algo. Jo mai me som avorrit. I d'oi que fas? Primera, que tenim molta feina de repressió, perquè un radiofaro electrònic i tot això, i sempre hi havia avaries d'una cosa a l'altra, primera. Segona, tenia el meu hobby, que era la pintura. La pintura era el meu hobby. Així ja ho crec. I entre una cosa i l'altra, després, qualsevol dia que agafava les tines i m'anava a pescar, el dia estava passant volant, els dies. Ja ho sabia, quan em moriguem menjades, m'hauria de fer un favor d'anar a mostrar-nos un poc el faro d'aquí, d'Escatxalins. Anem, prova com va això. Mos posarem bé. Pots agafar un pot de pa amb oli nomàdia per mesclar, si vols, per entendre bé. Ha de ser molt precís. No ho sé. Me'l posarem bé. Oh, una cosa més bona. Bé, anem fins al faro. Au, mira. Jo quedaré aquí i vos prepararé el fagó per allò per fer l'arròs. Com bé vol dar un pas. Jo farem l'arròs amb foc avui. Un pot de llenya. Sí, i llevarem el botany, el guardarem per quan no tenim llenya. Llenya? Ara que tenim llenya, aprofitarem la llenya. Josep i jo, anem cap allà.